La Unió Esportiva Figueres ha signat un conveni amb Optipunt perquè tots els jugadors i jugadores del club passin un complet examen optomètric a les instal·lacions del carrer Concepció. L'objectiu és millorar el rendiment i les habilitats visuals dels esportistes al camp. És important tenir en compte les dominàncies oculars de cada jugador, perquè als entrenadors és important que tinguin en compte les habilitats i les dominàncies que pot tenir un que té habilitat esquerrana o dretana dins del camp del futbol. I la visió binocular té molta importància, perquè un jugador que té un ull gandul o mala visió amb un ull no tindrà el mateix rendiment que un jugador amb bona visió. Saber quin és l'ull dominant i, per una altra banda, doncs, que tingui una bona visió perifèrica o quines limitacions poden tenir en el seu camp visual, doncs considerem que és molt interessant i que ens ajudarà moltíssim, no només als entrenadors a l'hora de triar la demarcació dels nostres jugadors i el perfil que han de tenir, sinó també a les pròpies famílies i als propis jugadors a l'hora de prendre alguna mesura en aquest aspecte. Realment aquest diagnòstic només actualment es fa a equip de primera. Realment el club del Barça, Real Madrid, tenen optometristes per fer aquest diagnòstic a tots els jugadors, com a entrenament visual esportiu per a aquests jugadors. I ja toca fer-lo ja a la nostra comarca i a Figueres sobretot. El central Oriol Ayala, una de les noves incorporacions de la temporada, ha estat dels primers que han passat aquest examen optomètric a Optipunt. Thank you.